Això els hi flipa les ties. Si ho fas així, triomfaràs. És un mètode infal·lible. No facis cas de tots els consells. Tu queda't amb aquesta frase. A cada persona li agraden coses diferents perquè cada persona és diferent. Davant el plaer, la primera pregunta que ens hauríem de fer és: què m'agrada? Així, quan ens demanin què t'agrada, podreu compartir gustos i desitjos i tenir relacions satisfactòries. En les relacions sexuals, aneu de menys a més intensitat, començant per les carícies i els moviments més suaus. Que com sabràs que cal pujar la intensitat? Prova amb aquesta pregunta. T'agrada? Segueixo? Solem pensar que els genitals són els únics elements importants en una relació sexual. Atreviu-vos a descobrir tots els altres racons que en estat d'excitació ens poden generar molt i molt plaer. I ja per acabar, si som genitals centristes, també som orgasmocentristes. L'orgasme mola molt, però en aquest cas, el camí és més important que la meta.